La Fonda. Davant d'aquesta platja va estar el port des del segle VII abans de Crist fins a 1936. Els vaixells ancoraven fins a 20 metres de profunditat a la fonda. Passatgers i mercaderies es portaven en bots fins la platja. Des del segle XIV va ser el port de la comarca i escala de les flotes de Flandes. Tingué el primer far de les marines alta i baixa construït en 1933. Un far de 2 llegües d'abast, 11 quilòmetres, i el va destruir un temporal en 1949. En aquest panell tens una imatge tàctil del far. A prop d'ell hi hagué una casa de carabiners.